Jo llegiré un altre poema que es diu Sinuositats plaents. Paradisos flueixen els meus sentits i creen il·lusions fugaces en recordar els traços harmoniosos de sinuositats plaents. En la pau del delit, barreja d'una llau de sensacions que m'embriaguen amb l'aroma d'eucaliptus, em submergeixo. El meu cos s'hi entrega, assaboreix la follia i ves el límit del caos i el vertigen que nien les aigües on les dualitats s'unifiquen.